Home, jo amb en Pere hi vaig tocar una vegada i va ser... Bueno, tot el que t'expliques és increïble, perquè és això... Aquesta no la sabia, però m'havia dit altres històries d'això. Jo he tocat a tal lloc fa 40 anys, saps? Cine Maldà. I si anem entrant en aquí aquesta botiga que ara està buida, aquí a l'esquerra, on hi havia hagut els mobles de Maldà que ara parlava, doncs havia sigut la seu d'aquesta boat que va ser la primera de Barcelona, que es deia Saratoga. I hòstia, per mi, bueno, no ho sé, per mi és una font d'inspiració.